A les 5 de la matinada ja hi havia centenars de persones davant les reixes del Palau Robert, prop de Gràcia, disposats a defensar les urnes i l'entrada del col·legi electoral que s'havia habilitat allà. Malgrat la pluja, no van abandonar les posicions a l'espera d'una, deien els allà presents, probable visita de les forces de seguretat. Amb poca puntualitat es van constituir les meses electorals de Palau Robert. La gent, que s'havia multiplicat exponencialment, seguia esperant pacient davall els paraigües. I a les 9:30 del matí, els primers afortunats, per allò d'haver materialitzat un desig, van accedir a les urnes, les preuades urnes, que van resultar ser de plàstic, segellades i marcades per la Generalitat de Catalunya. Però quan havien votat 3 persones, la xarxa va caure i la pàgina per a validar les identificacions fou intervinguda per la Guàrdia Civil. Nervis, paperetes esperant i un col·legi electoral farcit de gent pacient. Ningú no abandonava posicions i confiava en que podrien reprendre la votació d'un moment a l'altre. Uf, amb molta emoció, moltíssima emoció, moltes ganes i molta esperança, sobretot molta esperança de que podrem votar i que a més votarem i que la jornada serà un èxit total. Teníem que prendre paciència perquè veurem fins quan. Bueno, si hem d'estar tot el dia aquí, doncs tot el dia. Però ara esperant a veure si el sistema es pot recuperar i puguem votar, perquè som aquí un munt de gent, molts han vingut ja des de primera hora i estem esperant amb molta il·lusió i una mica de nervis. Els problemes persistien mentre no deixaven d'arribar notícies de càrregues policials contra ciutadans que defensaven urnes i col·legis electorals. La indignació augmentava per moments i la por a l'arribada dels cossos de seguretat al Palau Robert feia extremar les precaucions als organitzadors. El vot universal aprovat per la Generalitat de Catalunya permetia la votació dels catalans a qualsevol col·legi. Així, davant els problemes que afectaren la mesa en què Jordi Sánchez, president de l'Assemblea Nacional Catalana, una de les dues entitats que encapçalaven el referèndum, acabà votant a Palau Robert. Ho feu, però, esperant que els problemes de connexió de la xarxa ho permetessin. La seva arribada, així com les seves declaracions, foren molt aplaudides pels assistents. És una jornada que tenia que ser enormement pacífica. Por parte de la ciudadanía lo es. Nos ha sorprendido la dureza, esa violencia de Estado incomprensible ante personas que lo único que queremos es ejercer un derecho democrático y estamos convencidos que el coste que esto va a tener para el gobierno español ante la propia comunidad internacional será muy elevado. Les xarxes socials viralitzaren en pocs minuts imatges de durs enfrontaments entre la Guàrdia Civil i la Policia Nacional en ciutadans anònims, així com també la intervenció d'urnes ja farcides de paperetes de la votació. La indignació i la por augmentaven per moments. A Palau Robert seguien esperant la seva arribada ben disposats a defensar les urnes. Des de la Generalitat de Catalunya es parla de més de 800 persones ateses pels serveis mèdics per mort de ferides causades pels cossos de seguretat, i algunes, fins i tot, pel llançament de pilotes de goma, una pràctica prohibida a l'esmentada comunitat. Han vingut els antidisturbis, devien ser com 40, ens han rodejat i allà hi havia, bueno, jo amb la meva mare de 85 anys, vull dir, ens han rodejat i ens han començat a treure pues, a l'obèstia, la gent s'ha anat sentant, s'ha anat apinyant, i han arrencat a tothom i després corrillo de patades i cops i traient a la gent a l'obèstia. És un dia molt de sentiments molt contradictoris, perquè és tan emocionant veure com estem tots, saps? De la gent que ha sortit al carrer encara que diguin el contrari, i és tan trist i tan deplorable que ho haguem de fer amb aquestes condicions, que és horrible. Des de la delegació de govern de Catalunya, però, també van fer saber que nombrosos agents dels cossos i forces de seguretat de l'Estat havien estat assetjats i agredits. De fet, 9 policies nacionals i 3 guàrdies civils van resultar ferits. Tot i així, les votacions a Palau Robert, col·legi al que acudí grup 4 de comunicació, van transcórrer de forma pacífica i ordenada. Per fi sí que hem votat, però ha costat, ha costat molt. Realment és preocupant el que està passant. És una llàstima que al segle en el que estem hi hagin aquestes diferències tan importants que ens fan tornar enrere molts anys. És una llàstima. Hem tingut alguns problemes, no? Relacionats amb? Relacionats amb la repressió del govern espanyol. Així, bàsicament. No està a l'alçada, és absolutament indigne. Els problemes es solucionen tots, polítics, socials, votant, democràcia. Si surt que no, no, surt que sí, sí, votant. A Suïssa voten gairebé cada setmana.
vergonyós, vergonyós per l'estat espanyol, però bueno, ja ha quedat retratats, vull dir que amb el que hem vist, això mundialment es veu i veuran que això és no és democràcia, no? No es podia imaginar una cosa així, no, bueno, jo mai he vist a la policia carregant d'aquesta manera. Com a ciutadà català, molt satisfet i molt orgullós del que la ciutadania està fent. Si tinc que parlar com a ciutadà amb allò que em diu el meu carnet d'identitat, una autèntica vergonya. La celebració del referèndum no deixà ningú indiferent i en dades facilitades per la pròpia Generalitat mostra que més de 2 milions de persones diessin sí a una possible república catalana. No hi ha dubtes que el no va optar per quedar a casa i la maquinària independentista es mobilitzà. L'interès era tal que la premsa nacional i internacional no dubtaren en desplegar-se arreu de Catalunya. En Euskadi también hemos vivido esto, ¿no? Hace años, algo similar con el Plan Ibarretxe. Se sigue muy de cerca todo lo que está haciendo en Cataluña. Allí también gobierna el nacionalismo, la gente quiere sus derechos. Y al final ya no creo que sea ya el tema de independencia o no independencia, sino el derecho a decidir, ¿no? Porque al final con el perro y el gato, pues al final ninguno va a acabar bien. Antidemócrata total, porque al final lo que nos pueden decir es que podemos vivir en una democracia o que vivimos en democracia o derecho a votar, pero luego cuando la gente quiere realmente votar, no dejar, ¿no? Sigui com sigui, els ciutadans disposats a votar es mobilitzaren i no dubtaren en deixar passar els majors i els que portaven infants davant per facilitar-los la votació. També hi havia qui portava aliments i begudes de forma desinteressada els que quedaven a defensar els col·legis. A més, també hi hagué qui, malgrat l'edat, no dubtà en creuar l'oceà per poder dir la seva a les urnes. Crec que és un fracàs d'aquest govern, d'aquest d'Anatol. Que és un gran franquista com... semblant el de Franco, el Rajoy. Barcelona fou aquest cap de setmana una ciutat que no ha dormit, totalment aboqueada a un procés que marcarà un abans i un després, en un procés on tothom ha pogut dir la seva, i és que els partidaris de la Unitat d'Espanya també s'han manifestat durant el dissabte i el diumenge a distints indrets de la capital sense haver de lamentar incidents de gravetat. I d'aquesta manera, i així els ho han contat, ha viscut Grup 4 de Comunicació aquesta diada històrica a Barcelona. Maria Puigros, Juanjo Marí, Barcelona.